Avui comencem els esports parlant de Premià de Mar, que serà la seu de la 16a edició dels Jocs Catalans d'Esport Adaptat. Oriol Debat, bon vespre. Així és, Cesc. Serà els dies 1 i 2 de juny en aquesta cita dels Jocs Catalans Adaptats, que és itinerant i que aquest any fa parada a Premià de Mar. A més del bàsquet amb cadira de rodes, la bòxia o també el voleibol des del terra, el waterpolo, diferents esports que ajuden tant d'una banda a la vessant competitiva dels participants com també a la divulgació general i a la sensibilització d'aquest esport adaptat que creix cada dia a casa nostra. El proper 1 i 2 de juny se celebrarà a Premià de Mar la 16a edició dels Jocs Catalans d'Esport Adaptat. Més enllà de la vessant competitiva, l'objectiu de la competició que organitza la Federació Catalana d'Esports de Persones amb Discapacitat Física és donar a conèixer l'esport adaptat a la ciutadania i a les entitats. I penso que és una de les millors maneres de conèixer un altre àmbit de l'esport, que és l'àmbit de l'esport adaptat. Els Jocs Catalans aglutinen una sèrie d'esports que va ser un dels encerts més grans que va fer la Federació, d'aglutinar molts esports en una mateixa seu, en un mateix lloc, perquè així també fèiem una divulgació general del que és els Jocs Catalans. Ens suposa tot un repte, perquè realment moltes vegades l'esport adaptat no es coneix com s'hauria de conèixer. I realment quan veus com funciona l'esport adaptat i veus la quantitat de gent que hi ha al darrere, veus la magnitud de la necessitat de fer això. Coincidint amb la presentació, alumnes dels cicles mitjà i superior de primària de les escoles La Lió, Mar Nova i Pilar han pogut viure en la pròpia pell aquestes especialitats al pavelló municipal d'esports. Han jugat a bàsquet en cadira de rodes, voleibol per terra i partits de bòxia per parelles. Una modalitat que també han provat alguns dels representants institucionals i federatius. I només reiterar també el sentiment que aquests jocs són importants no només per la vessant esportiva, sinó també per la vessant inclusiva. Mireu, fa un moment hi havia els nanos de la Mar Nova, jo li he fet una foto al meu nebot i l'he enviat a la meva cunyada i m'ha contestat de seguida dient: és molt impressionant i molt necessari. I ho ha dit ella, no ho he dit jo. I realment la percepció que els nois i noies, en aquest cas de Premià de Mar, que són privilegiats per tenir-vos aquí, s'emporten del que significa fer esport adaptat, doncs ja és un guany per a tota la nostra societat. Jo justament volia dir que fer aquests jocs aquí era una assignatura pendent. I estic segur, vist la preparació que s'està fent, estic segur que al final podrem dir que són els millors jocs que s'han fet fins ara en aquesta federació. Els esports, en principi, que eren més minoritaris, tinguessin una cabuda junts perquè així tenien una més gran dimensió, i al mateix temps en la decisió de fer-los itinerants va ser perquè així anem poder posant aquest coneixement en les diferents zones del nostre país, de Catalunya. Amb tot, el Campionat de Catalunya d'Esport Adaptat es complementa amb altres disciplines, com el waterpolo ability, la petanca i el pàdel inclusius o l'hoquei en cadira de rodes elèctrica. Les competicions de natació, que formen part del campionat, es faran el 8 de juny a Vilafranca del Penedès.